Ah, ets tu. Sí. Han sabut nous, on meu. No, que el tenen ingressat, demà hi haurem d'anar. No me diràs. Jo que demà volia descansar. Estic fet una merda. No me'n parlis, jo també. Per això tu només de despatxar. Despatxar no, Martí, ho he de tenir tot desat i net i esperar. Tot el dia esperant, Martí, ja no sabia on posar-me. He agafat sa granera 5 vegades, però ja ratxava ses ratjoles de netes que estan. Només ha entrat una turmassota a primera hora i no se n'ha enduit res. No ha entrat ningú pus en tot el dia. Per què poses aquesta cara? Jo no pots cap cara. Jo crec que són les coses de na Magdalena. Avui he hagut de sacrificar 3 vaques més. Quin dia, idò. I si aquesta botiga no parteix, no. El futur és això, Martí, no fora vila, aventura aquí en el poble tampoc. Avui he estat rumiant que mos hauríem de plantejar llogar un local arran del mar. Com vols llogar un local arran de mar? Eh? En ses vaques malaltes i el teu peix que és malgastat No aquí. ho sé, havia pensat... No vendràs res puja, Igneta. Si necessites el peix, li dius a la teva germana que mos tornes com els dou. No vull els dobbers de na Magdalena, vull les seves I és que tu ho vols tot. Vull que estiguem bé i ser rics i no haver de rebentar-nos l'escana cada dia. Mira què fa. Mos hem de distreure, Martí. Encara no m'he estrenat la botiga i en tant de trull ja no me'n record des darrer dia que... No mos veurà ningú. Apagues llum i tanquen fort. Però si encara no s'ha de tancar. En aquestes hores ja no vendrà ningú. Vinga, va. Martí, on ets? Martí? Oh, Martí, m'ha destrossat la botiga.